socialistes. Nosaltres crec que ha quedat clar, som un partit polític que el que presenta, que ve de l'antipatriarcat, ve de la lluita anticapitalista, ve dels moviments socials, ve del carrer, la radicalitat ideològica i de pràctica política, també la nostra cultura política ha quedat clara, és diferent, està contrastada, és a dir, nosaltres... S'entenen bé? Nosaltres ens entendrem bé i ens entenem bé amb tota aquella persona, tot aquell partit o agrupació que el que vulgui realment és crear un escenari A, de ruptura immediata amb l'estat espanyol, també de dues coses, ruptura amb l'estat espanyol, ruptura amb les polítiques contra el nostre poble, tant de la Unió Europea com de les entitats supranacionals, que a nosaltres tots ens sembla massa temps, perquè tenim pressa i tenim pressa per canviar-ho tot, però no per una qüestió de pulsió adolescent perquè som així de xulos, sinó tenim pressa perquè realment la nostra gent, el poble de Catalunya, està passant molt malament i una situació... No hi ha debat al si de la CUP. No, nosaltres som Esquerra Independentista Catalana, creiem que el nostre àmbit i la nostra sobirania és el poble català, tampoc es presenta una cosa. La posició de la CUP és la prèvia, la que l'he explicat. Nosaltres estem en contra d'aquesta Europa, a nosaltres estem en la línia del que va dir també el poble grec sobirà, és a dir, si el que nosaltres estar en Europa significa és haver d'aplicar les polítiques d'austeritat, per no dir les polítiques criminals vers a les classes populars del nostre poble, doncs evidentment aquesta no és l'Europa que ens interessa, i no només... Vol sí. Miri, vol la lluita per la llibertat i la Constitució d'una república no depèn mai d'una persona, depèn d'un poble. I depèn de les aspiracions de llibertat d'un poble. Llavors, Artur Mas és un dels membres del poble català, llavors té el mateix valor que qualsevol altre dels membres d'aquest poble que volen la seva llibertat. I després, si poden comptar els votants que la CUP Crida Constituent s'ha de sumar als vots per la independència, és crec que molt evident que nosaltres som els de la independència també, però els de la independència feta de manera popular, feta de manera immediata i feta de manera democràtica i per salvar i rescatar les classes populars del seu forat. I segon, deixarem tot procés que sigui per fer això, per trencar amb l'estat espanyol, acabar amb les polítiques d'austeritat i donar la veu al poble. No la veu, la sobirania al poble, retornar-li. Tots aquests no estem aquí per entrar al govern, estem per eixamplar un espai polític que és des de la radicalitat, des de l'anticapitalisme, des del feminisme, i nosaltres el que volem és... Ni ha vingut a dir sí senyor quan s'asseu, sinó ha vingut a forçar, evidentment, les coses que ella creu, però no ha sigut mai deslleial a una taula de negociació, sobretot quan estem parlant de coses tan serioses com la llibertat del nostre poble, i finalment...